La segona edició de l'Internet of Things Solutions World Congress ha doblat el nombre d'estants i d'assistents respecte a l'any passat i ha reunit les principals companyies i experts internacionals de l'anomenada Internet de les coses, les solucions i tecnologies que a poc van transformant la indústria tradicional. El que volem és que transcendeixi més enllà de la fira, transcendeixi a les ciutats, transcendeixi les indústries, les empreses de Barcelona, de forma que si les empreses de Barcelona i d'aquesta àrea som capaços, i ho estem treballant, de fet, amb Barcelona Activa, de portar-los al Congrés, són els primers que entenen com aquesta tecnologia transformarà el seu negoci, cadascú el seu, i incorporar-la, doncs, pimes d'avui o petites empreses d'avui que tenim a Barcelona poden ser la gran multinacional líder del demà del seu sector. Amb 172 empreses i 162 ponents, el Congrés és l'esdeveniment de referència internacional en aquesta matèria i s'ha convertit en el millor aparador per a les empreses de nova creació que intenten fer-se un lloc en el sector. Un any més, Barcelona Activa ha tingut una presència destacada durant el Congrés i ha ofert serveis i espais per a les empreses. El seu estant ha allotjat una quinzena de companyies locals dedicades a la Internet de les coses per donar-les suport i visibilitat. Este es el primer año que las cosas han generado más información que las personas. Entonces, por ello, es muy importante, porque la segunda feria es un mundo totalmente nuevo. Barcelona es la capital mundial de Smart Cities y estar aquí te da una visibilidad increíble. Estamos muy agradecidos por ello. El fet de que estigui amb la plataforma en ús en Barcelona i l'eina que ens facilita Barcelona Activa per estar presents en aquest event, doncs és per nosaltres el diferencial i un gran suport per divulgar-nos i fer-nos veure en aquest mercat. Amb el que ens ajuda moltíssim és fer tot el que seria una mica de prospectiva tecnològica. Des d'aquí veiem tot el que hi ha en el mercat, que hi ha ara mateix competidors, solucions, gent com nosaltres o gent amb qui podem col·laborar i buscar sinergies. Però ara ningú es pensa en tenir un producte i no intentar vendre'l per internet. Una mica internet de les coses, a poc, perquè portarà el seu temps, però farà el mateix, canviarà el model en què les empreses es relacionen amb els seus clients i crearà nous models de negoci, noves maneres de que aquestes empreses facin diners. Connectar coses a internet per trobar solucions més eficients és la base d'aquesta tecnologia que es troba en fase de creixement transversal i que acabarà transformant tota la indústria actual.